Ho sents? Un rossinyol bord i una mallerenga carbonera i una polla d'aigua. Per saber quines espècies d'ocells habiten en un indret, no n'hi ha prou amb mirar amb prismàtics. Cal afinar bé l'oïda i aprendre a reconèixer els seus cants. Ara bé, com que no podem passar-nos el dia al camp, tot i que ens encantaria, fem servir gravadores automàtiques, els audiomods. Aquests petits aparells ens permeten detectar espècies difícils de localitzar, ja sigui perquè són esquives, s'amaguen en zones poc accessibles o només canten de nit. Parlant de criatures discretes, també fem seguiment de ratpenats. Les mateixes gravadores capten els ultrasons, inaudibles per a l'oïda humana. Amb totes les dades recollides, obtenim una visió més completa de la fauna de l'estany de Sils. Això ens ajuda a dissenyar mesures de conservació més ajustades a les necessitats reals. Segueix-nos per descobrir més iniciatives per protegir la biodiversitat de la Plana de la Selva.